ànim, ànim, defensem els nostres drets. Ànim. Bon dia, 27è dijous, que ens trobem, el segon, cadascú de casa estant. Crònica dels darrers 7 dies. Divendres 20 de març es fa pública la mort de 4 persones de Perpinyà que havien donat positiu al Covid-19. El president de la Generalitat, Quim Torra, denuncia a les autoritats europees que l'estat espanyol no els permet confinar Catalunya. I la Comissió Europea respon al president Torra que és competència dels estats decidir les mesures específiques contra el virus. I encara divendres, després de 5 mesos de presó, surt de llibertat amb càrrecs el jove nord-americà Charles Andrew Pittman. Va ser detingut durant la vaga general contra la sentència. Encara estan empresonats l'Ibrahim, en Sharaf i en Mussina. Cap dels 4 no té permís de residència i és per això, diu la justícia, que els manté empresonats. Dissabte 21 de març, la prefectura decreta el toc de queda a Perpinyà. No es pot sortir al carrer des de les 8 del vespre fins a les 6 del matí. Diumenge 22 de març, el govern espanyol anuncia que allarga 2 setmanes més el confinament de la població. Dilluns 23 de març, el president Quim Torra continua insistint que cal un confinament total per fer front al coronavirus i centenars de batlles catalans es posen a disposició del president per aplicar mesures contra el Covid-19. Dimarts 24 de març, el Covid-19 fa una víctima més a Catalunya Nord. Fins ara, 7 persones han mort a l'Hospital de Perpinyà. El nombre de persones hospitalitzades continua creixent. Són 97 les persones que reben tractament mèdic. Dimecres 25 de març, la prefectura fa una crida per trobar metges i secretaris mèdics pels 2 nous centres Covid-19 que acaben d'obrir a Perpinyà, el Col·legi Jamolent i l'Avinguda Mariscal Jofre, i l'Hospital de Perpinyà cerca infermers. El president de la Generalitat, Quim Torra, continua exigint al cap del govern espanyol que decreti el confinament total el més aviat possible, així com el tancament de ports i aeroports. I també explica que la declaració de l'estat d'alarma per part del govern espanyol, el 14 de març, va impedir al govern català decretar el confinament de Catalunya. I avui dijous, 26 de març, el govern espanyol denega la petició de la Generalitat d'aplicar el confinament total a la Conca d'Òdena, el dia després que el govern català hagi endurit el confinament d'aquesta zona davant l'elevada mortalitat que el coronavirus està provocant en aquesta àrea barcelonina. Aquest és el segon dijous que fem cadascú de casa estant. Fins dijous que ve, cuidem-nos. Ànim, ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.